Són usuaris de la Biblioteca de Bigues i Riells, però no són a l'equipament de Bigues, sinó al punt lector de Riells. Un servei d'extensió bibliotecària que s'ha engegat aprofitant que al poble hi ha un centre cívic amb una persona que també pot assumir aquest servei. L'objectiu del punt lector és evitar la dispersió geogràfica que hi ha al municipi i fer que els veïns de Riells puguin gaudir de la biblioteca sense haver de fer tants quilòmetres. Poden trobar-ho, però de manera reduïda. Tenim una petita sala amb cadires on poden seure a treballar, tenen un ordinador amb connexió a internet, tenen una petita mostra de fons. Bàsicament són llibres de lectura per grans i per petits, però també hi ha per fer treballs. Òbviament, si necessiten alguna cosa puntual que no tenen, la persona encarregada pot consultar el catàleg i pot demanar-ho a nosaltres a la biblioteca, i els hi podem acostar. Fa poques setmanes que s'ha posat en marxa, però moltes persones ja han agafat l'hàbit de venir aquí a llegir o a buscar llibres. Venim aquí perquè venim molt aquí a llegir llibres i tot això. Per fer deures, llegir i jugar. Llegir i vindre a jugar aquí a la pista. Vinc sovint a fer els deures i després quan acabo llegeixo un llibre o vaig a l'ordinador. La Biblioteca de Bigues també ha ampliat els seus serveis, obrint la sala de formació quan no hi ha classe. La demanda de tecnologies per part dels usuaris cada vegada és major, no tothom porta el seu portàtil, o potser el té però li fa nosa haver-lo de carregar fins aquí. Llavors la idea és obrir-ho perquè tothom ho pugui utilitzar i rendibilitzar al màxim, aquests ordinadors. Aquest equipament es va engegar el passat mes de setembre. Al llarg d'aquests primers mesos de funcionament s'ha arrelat al municipi. Cada dia registra una mitjana de 190 usuaris.